Hola, em dic Àlex Añó, soc bufador de vidre i des de fa 5 anys que estem en aquest local, al barri de Sants, al costat de la plaça d'Osca. Donem classes, fem petits tastets per la gent que coneixi el vidre, faig la meva obra personal i fem col·laboracions amb dissenyadors i amb artistes que volen treballar en vidre. Avui farem unes boles de Nadal en formes orgàniques i amb decoració de pa de plata. Per fer aquestes peces, la tècnica que fem servir és la tècnica del vidre bufat amb bufador. És una tècnica que antigament es feia servir sobretot per fer els aparells de laboratori. Avui en dia hi ha artesans que ja fan servir aquesta tècnica per fer objecte contemporani, com podria ser el meu cas. Per l'exercici d'avui farem servir unes ulleres fosques, un tallador de vidre, un peu de rei, un tub de vidre pírex o borosilicat que ja porta un dibuix. Farem servir un suport, un suplet que treballa amb oxigen i butà, unes mordasses per poder agafar les peces que bufem, pa de plata, un tros de varilla de vidre i un pal de grafit. Començarem treballant per la meitat del tub i anirem fent aquestes seccions, que això es diu estirón. L'estirón té un costat tancat i un costat obert per on bufem i ens permet modificar la forma de la bola com vulguem. La tècnica és com un torn de ceràmica que sempre anem girant. Primer de tot encendrem el suplet i ens posem les ulleres i comencem a treballar. Calentem fins que tingui prou temperatura per començar a estirar el vidre. Ja tenim les dues parts del tub i centraríem una mica l'eix del tub perquè ens interessa sempre que tot estigui centrat. Llavors posem una flama més petita i centrem una mica el tub i sempre anem girant. I anem centrant el tub i mentre s'està refredant seguim girant. Quan ja està fred podem venir més endarrere i tornar a calentar amb una flama gran. Amb el tallador de vidre obrim una part de l'estirón. Només cal rascar una mica i fer un moviment així. I ja tenim un costat obert i l'altre costat estarà tancat. Rectifiquem una part de l'estirón amb una flama petita i sempre girant. L'important és que estigui ben centrat. Un cop hem rectificat l'estirón, esperem una miqueta que es refredi aquesta part i ja podríem començar a bufar. La part que calentarem és la part central de l'estirón i tota l'estona anem girant. Quan tingui prou temperatura podem sortir del suplet i anem bufant mentre girem tota l'estona. Ara, si volem, podem modificar la forma de la bola. Podem tornar a calentar i, segons si pressionem o separem les mans, anirà variant la forma. Molt bé. Ja tenim la bola i aquesta part d'aquí ja la podem treure fora. Calentem aquí. Si ens sobra vidre, el podem treure amb el tros que ens ha sobrat i bufem una miqueta per arrodonir aquesta part. Si volem, podríem seguir modificant la forma. A mi m'agraden molt les formes orgàniques, llavors puc calentar una part de la bola i simplement calento una banda. Tot seguit tallaré un tros de pa de plata i calentarem un tros de varilla
per poder agafar la plata. Vinc aquí i enrotllem la plata a la varilla. Si cremem la plata, podrem decorar la bola. Li donarà un toc groguenc a la part on hem aplicat la plata. Ara podríem agafar la bola amb la mordassa, calentem una mica l'eina perquè no hi hagi canvi brusc de temperatura, l'agafar la bola i anem tancant, intentant que quedi el més recte possible. Aquesta part d'aquí ara és la part que calentarem i fondrem per tenir material per poder fer el ganxo. Seguim girant sempre i anem fonent el vidre. Ara ja hem fos el vidre i tenim el material amb el que podrem fer el ganxo. Calentem tota aquesta part i fem aquest moviment i l'acabem de tancar ajudant-nos del pal de grafit. Ja tindríem la bola de Nadal. Quan la bola ja estigui freda, podem treure-la de la mordassa. A part de la decoració amb pa de plata, es pot fer decoracions amb frites, que és trossets de vidre, amb varilla de color, i després li podeu posar el fil que vulgueu. Bé, doncs espero que us hagi agradat. És una tècnica força desconeguda i penso que és interessant veure com es fan aquestes peces. Moltes gràcies.